Visivament incorrecte. Vichy Catalan es preocupa per la teva salut i investiga sobre el metabolisme del colesterol. Vichy Catalan t'estima. Amigues, amigues, amics, bona nit. Aquí estem una altra vegada, la crítica de tele des de la tele, el vostre servei, Servei Públic, Barcelona Televisió, i a més a través de la xarxa de televisions locals, també per tot Catalunya, Illes Balears, etc. Bé, avui tinc un reguitzell de criatures. La majoria venen de fora de Barcelona, això que dèiem, Catalunya també veu Telemonegal, i us ho agraeixo molt. Venen de les localitats de Sant Quirze del Vallès, encara que la criatura que ve de Sant Quirze és italià, és de Milà, de Rubí, de Lliçà d'Amunt, de les Franqueses del Vallès i també dels barris de Barcelona, del Carmel, d'Horta, de Gràcia, del Clot, de Sant Andreu, de l'Eixample Dret i de les Corts. Moltes gràcies per ser aquí, de veritat, us ho agraeixo molt. Aquest és un programa que fem entre tots, molt fet a mà, molt artesà, però que intentem fer això que ens deia l'altre dia aquella simpatiquíssima comunicant que em va enviar un correu i deia, i us ho vaig llegir, aquest, el seu, senyor Monegal, és el programa ecològic de la televisió. És a dir, nosaltres sí que és veritat, intentem treure la porqueria, però no per treure-la. La brossa, la telebrossa, la teleporqueria, per reciclar-la. Perquè mirant-la tots junts, podem trobar un punt d'energia perquè es netegi, almenys amb mirada crítica. Continuem. Informe setmanal. Excel·lent treball l'altre dia. De què estic parlant? Mirada televisiva. Mireu, moltes vegades nosaltres aquí hem tret els informatius Impacte, bàsicament del Pedro Piqueras, també del Matías Prats, estic parlant de cadenes privades, i moltes vegades us he dit que estan traient imatges que no tenen cap sentit. Però tenen, senyora, a punto de tirar-se per un balcó, aquest és un clàssic. No es va tirar mai pel balcó, no es va llançar mai. Però tenia allà el veí una càmera que l'estava retratant i la senyora anava mirant al buit. No hi ha notícia, però ho van donar. Bé, la importància de la mirada televisiva, aquests la erren, és dolenta, no funciona, no creen un impacte absolutament superflu. Però en canvi, informe setmanal, Israel, l'atac de les esquadres israelis, del vaixell israelí contra la flotilla Por la Libertat o la flotilla de la Libertat, això, informe setmanal, va aconseguir les úniques imatges que hi havia d'això, que eren de la televisió turca. Gràcies a aquestes imatges hem sabut la veritat. És allò que deia el Wyoming. Segons Israel, ja teníem la notícia. Aquí no ha passat nada. Però segons la televisió turca, ara les diremos la verdad i se la enseñaremos. Endavant. Hacia las 4 de la madrugada se empiezan a divisar luces y sonidos de lanchas, pese a que están todavía en aguas internacionales. La Armada israelí les advierte, según la imagen difundida por sus autoridades, de que entran en zona prohibida, combinándoles a dirigirse al puerto de Ashdod. Todo el barco despertó bruscamente mientras los periodistas que iban a bordo tomaron las cámaras para seguir emitiendo a través de Internet. A partir de ahí, desconcierto y disparos, y el barco convertido aparentemente en una batalla campal, con militares israelíes desembarcando por todas partes. Todos los periodistas siguen haciendo su trabajo porque en ningún momento nos imaginamos que se estaba utilizando fuego real. Cuando entramos a refugiarnos cerca de la zona de prensa, vimos que dentro ya se encontraban heridos con balas, heridos de por todas partes, sangre por todas partes. Una verdadera locura. Cuando nos separaron, estábamos en las terrazas, los que éramos europeos, de alguna manera, o sea, nos sentaron, lo que eran los asientos del barco en el exterior de las terrazas, ¿no? Mientras nosotros estábamos en bridas en las manos, todos los musulmanes estaban con bridas en la espalda y puestos de rodillas en el suelo. Son de ese tipo de imágenes que generan odio.
Heu vist les imatges? Això és gràcies a la televisió turca que va armant per allà dintre, van poder gravar i sobretot es van poder escapolir. Els professionals de televisió que hi havia en turcs es van poder escapolir dels soldats israelians que estaven requisant tot el material audiovisual i l'estaven destruint. Si no hi hagués hagut aquestes imatges, evidentment algú podria haver dit que aquest conflicte no va existir, que els 8 morts o 9 que hi van haver va ser perquè es van donar un cop de cap allà amb una mampara i els 50 ferits perquè feien el tonto per allà a la coberta i es van ferir. Gràcies. Aquí sí que és important que hi ha hagut una cadena que ha pogut almenys emetre la veritat del que va succeir. La resta de material dels altres periodistes, n'hi havia un d'espanyol, un xicot que es diu David, que treballa per cadenes latinoamericanes, aquest xicot, com a la resta de periodistes, els van requisar i els van destruir tot. Queda el testimoni de la televisió turca. Per sort, la importància de la tele a vegades és fonamental. Això és inqüestionable. Segon tema, li deien al senyor Moixí, l'última genialitat d'aquesta caverna que es diu Intereconomia Televisió. És aquesta caverna que té com a logotip, com a senyal, doncs té un brau amb les banyes. És molt característic. Bé, què ha passat? En el programa El gato a l'agua apareix un element que tergiversa una web de la Conselleria de Sanitat i de Salut que dona consells i que parla de com els joves han de enfrontar-se i sobretot com han de tractar el tema de la sexualitat, la capgira de dalt a baix i a sobre li dedica a la consellera de Sanitat, senyora Marina Geli, les següents perles, que més que perles, són realment vileses. Endavant. La consellera de Sanitat catalana, que està en manos del PSC, Partido Socialista, recomienda sexo oral a los menores. La web de esta consejería muestra el camino hacia el amor. Prácticas sexuales desenfrenadas. Aborda además la masturbación y el consumo de drogas. Es lo que aconseja el Instituto Catalán de Salud, organismo dependiente de la Consejería de Sanidad de la Generalitat, que dirige la socialista Marina Geli. Yo debo decir que esta señora, ¿cómo se llama? Marina Geli, consejera de Sanidad socialista catalana. Esta señora es una guarra. Una puerca. Y está fabricando degenerados. Estamos en un país verdaderamente siniestro. Se nos prohíbe fumar, pero a los niños en Cataluña, desde la Consejería de Sanidad, esta guarra les anima a meneársela, perdón por la expresión, y a practicar sexo oral. Pero bueno, nos hemos vuelto locos todos. Esta tipa es una zorra. Repugnante. Bé, Intereconomia Televisió, tinc algun correu electrònic. Marc Tarrau, de la Vall d'Aran. Com es pot tolerar això, senyor Monegal? Això és carallable? Això s'han de carallar? Ja ho ha fet la Marina Geli, en nom de la conselleria. Ja s'ha carallat per això. No només pels insults, que són gravíssims. Hi ha un altre correu. Álvaro Salomón, de Rubí, del Vallès Occidental, que diu, malgrat els insults d'aquest impresentable, el moderador no fa res. Álvaro, no siguis ingenu. Què ha de fer el moderador? El moderador sobre riu. El moderador és l'home, precisament, que a través de la cadena impulsa, a través de la cadena de la caverna, Intereconomia TV, impulsa això. Deia que la querella ha de ser no només pels insults, que són gravíssims i absolutament intolerables, des d'un mitjà de comunicació que té llicència per emetre i per ficar-se a les cases de la gent. Aquest tipus d'insults són... Si els insults ja són intolerables, això ja és l'expressió més baixa de l'ésser humà. Bé, però és que a part d'això, està parlant d'un tema que l'han agafat absolutament i l'han manipulat. Jo m'he pres la molèstia de llegir i de veure la web que ha preparat la conselleria. I es tracta d'una web on va adreçada als joves, sobretot als més joves,
els adolescents més joves que es troben amb la sexualitat i moltes vegades es produeixen casos verdaderament problemàtics. No només hi ha d'embarassos amb noies de 15, 16, 17 anys, amb pares de 15, 16, 17 anys, sinó com enfrontar-se a la sexualitat que la tenen cada dia. Tot això que ha explicat de fomenta el consum de drogues és tot el contrari. Tergiversen, manipulen, és un atemptat a la democràcia i és un atemptat al periodisme. No només són insults el que estan fent a Intereconomia Televisió. Espero que prosperi la querella, i posin amb aquesta cadena almenys allà on els correspon, no? Que seria exactament a dintre del contenidor i tancat. Continuem. Ah, gran terratrèmol. Sobretot, a veure, no ha tingut una audiència espectacular, alerta el tema, però ha tingut uns comentaris, sobretot de gent de l'ambient de la comunicació, de l'ambient intel·lectual o semi-intel·lectual, del món de la literatura, del món del professorat universitari, del món polític. De què estic parlant? Ah, d'aquest apassionant documental que va estrenar l'altre dia, que ens va presentar l'altre dia Dolors Genovès, amb nom de TV3 i per TV3, que es titulava Adeu Espanya, amb un lleuger signe d'interrogació al final d'Espanya, no? Adeu Espanya. Bé, ha sigut una peça realment analitzable. Dic que és interessantíssima des d'un punt de vista d'això, de que la podem analitzar i l'han analitzat molta gent. Una altra cosa és que hi estiguis d'acord o no. A veure, després, dos talls només. Primer tall, després de passar-nos a unes bucòliques imatges d'aquells països on ells ens explicaven amb aquest reportatge que es parla de la paraula independència amb tota normalitat i de que bé, hi ha zones d'aquells països, regions, nacionalitats d'aquells països que aspiren d'alguna manera franca a la independència i ens pinten aquells països com Dinamarca, Canadà, Regne Unit, una alegria sensacional. Després diu, i ara anem a Espanya. I després d'aquella alegria colorista, repeteixo, Dinamarca, Regne Unit, Canadà, el primer que ens ensenyen d'Espanya, mireu què és, i després mireu les opinions d'alguns de les persones que treuen sobre el tema. Endavant. La llei bàsica de 1978 diu: la Constitució es fonamenta en la indissoluble unitat de la nació espanyola, pàtria comuna i indivisible de tots els espanyols. Al Regne Unit, a Dinamarca, al Canadà, també es parla d'unió i en cap cas el seu ordre constitucional preveu la secessió. Però alhora no es qüestiona aquest dret democràtic. La Constitució espanyola afegeix: les forces armades tenen com a missió defensar la integritat territorial. Ni com a garantia ni com a amenaça, existeix un article similar a les constitucions de Dinamarca, el Canadà o el Regne Unit. Entonces yo siempre pongo el símil de que esto es como un matrimonio. Es decir, ya puedes poner que está prohibido incluso constitucionalmente la separación, pero si la mujer, que en este caso sería Cataluña, quiere separarse, pues realmente la única tentación sería ejercer la violencia verbal y física doméstica, ¿no? Es decir, no cap un Tiananmen en la plaça de Catalunya, no caben els tancs i no cap assassinar a la gent per haver votat i per voler lliurement allò que desitgen. Ah, interessantíssim.